Autocontrol de la conducta no és voler-se llevar a les 7 i llevar-se a les 8. Ho té pitjor que es lleva a les 9, això és veritat. És no tenir autocontrol de la conducta, no sé si us sona més aquest, apuntar-se al gimnàs i després no anar-hi mai. O arribar, com aquesta nit a casa, molt tard, allà a les 10, per exemple, i anar a sopar, veure que no hi ha aigua, ser capaç de sopar sense aigua amb tal de no aixecar el cul de la cadira. Això serien manques d'autocontrol de la conducta. Si us valoreu el vostre autocontrol de la conducta en l'últim mes, marcar-se propòsits i complir-los, quina puntuació us poseu? Sense dir-ho a ningú. La teniu? Bé, recordeu les dues, autoestima i autocontrol de conducta. Sí? Les persones més felices solen tenir més autocontrol emocional, que implica també dues coses. Estabilitat positiva. El que no cal és dir, és que sempre estic igual de fotut. No, no, estabilitat positiva. Estabilitat positiva. A veure, que l'estat d'ànim no és vulnerable, no és especialment ascensor, de puja i baixa, que tot ens afecta moltíssim, que variem molt a l'estat d'humor. Si som estables i tenim un estat d'ànim positiu, si això és molt, li posarem un 10, si és molt variable o molt negatiu, li posarem un 0. En l'últim mes, quina nota us posaríeu? La teniu? 3, autoestima, autocontrol de conducta, autocontrol emocional. Quart, les persones més felices tenen una manera de pensar, un estil cognitiu més positiu i menys negatiu. És a dir, una manera de veure la vida més veient solucions que no pas problemes, o veient la solució als problemes, i aquí al cap de 15 dies encara està lamentant-se del problema i no s'ha parat de buscar solucions. I dic això com veure els aspectes positius de la vida, dels altres, d'un mateix, dels esdeveniments, amb més facilitat. Si creieu que teniu una mentalitat molt positiva, us posareu un 10. Si és molt negativa, un 0. Us ho podeu valorar, sisplau, en l'últim mes. Ja acabem, No us amoïneu, només queda un. Però recordeu els 4? Autoestima, autocontrol, és que necessitarem de conducta, autocontrol emocional, pensament positiu i no negatiu, i en 5è lloc, les persones més felices solen tenir més i més bones, clar, això de més fins un límit, clar, més i bones relacions amb les altres persones. És a dir, de pell en fora, tenir bones relacions amb els altres. Si valoreu la quantitat i qualitat de la relació amb els altres, torno a dir, no valdria dir que en l'últim mes no he tingut cap conflicte però no he sortit de l'habitació. És qualitat i quantitat. Si podeu valorar la quantitat de relacions que teniu amb els altres i la qualitat d'aquestes relacions, que esteu còmodes, que us sentiu bé, que no esteu temerosos, que no teniu conflictes, que, bueno, si això és molt positiu, suficients relacions i positives, posarem cap a un 10, i si no cap a un 0, i últimament cap a on us situeu. Teniu les 5? Sí? Un últim esforç. Sé que no hi ha calculadores, però podeu sumar, sisplau. Tranquils, us dono 10 minuts. Bé, si heu sumat les 5, no feu el que us vaig a dir, perquè llavors sí que l'hem liat, llavors sé que us donaré mitja hora, però ja us ajudo. Veureu, si ho dividíssim per 5, és a dir, si féssim un promig, tindríem un IF. Un IF és un índex de felicitat. Fixeu-vos que és curiós que amb cap cosa hem parlat de calés, ni de possessions, ni de cotxes, ni de ligues, ni de res de tot això. Hem parlat de pell endins, perquè la felicitat, o sentir-nos més feliç, hem dit que era un sentiment. D'acord, a veure, fixeu-vos, si heu sumat 45, jo ja dic que us ajudo, fixeu-vos, si heu sumat 45, el dividir-ho per 5 és un 9. I cada punt més, són 2 dècimes, 46 un 9,2, 47 un 9,4, 48 un 9,6. Per cert, si algú a la sala que tingui aquestes puntuacions, jo li deixo el meu lloc perquè ens expliqui com s'ho fa. Seria interessant. Bé, de 40 a 45 és un 8, 35 a 40 és un 7, de 30 a 35 un 6, per sota de 25 un insuficient. Jo li recomanaria el que està per sota de 25, i no ho dic per escombrar cap a casa, però jo crec que seria bo que demanés hora al psicòleg. Per cert, si algú tenia més de 9, també. Bueno, ja sabem dues coses. Una, volem ser feliços, més feliços, i segona, és un sentiment, i tercera, què és el que hem de millorar.
què és el que hem de millorar? A veure, dèiem que és un sentiment, però tenim un inconvenient, i és que els sentiments, les emocions, no les podem canviar per decret. Les emocions, encara que decidim, mira, per exemple, aquella noia que va venir una vegada al despatx, diu, és que estic enamorada d'un tio que és un tarambana, allò que diuen, i tothom diu que no l'estimi, però no sé com es fa això. Clar, és que les emocions no les canviem per decret. El que pensa que és tonto tenir por als gossos, però li té por als gossos, ja li pots explicar que no ha de tenir. Diu, tens tota la raó. Ja sé que és el millor amic de l'home, que ens vigilen la casa, que ens fan companyia, que fins i tot espanten els lladres i poden arribar a anar a comprar el diari, tu. I pot dir, una poc em moro. Sí, clar, les emocions no les canviem per decret, però tenim un avantatge important. Moltes gràcies, perquè jo ja no sabia per on mirar. Bé, gràcies. Tenim un avantatge molt important, i és algo importantíssim el que us vaig explicar. Tot el que sentim depèn del que passa per aquí. Tot el que sentim depèn del que passa pel cap. A veure, ho explicaré. Els sentiments, les emocions no apareixen així, com aquell que feia glu, glu, glu. No. Quan sentim por, potser inclús és possible que no sapiguem, tinc por i no sé de què, però és d'algú. Quan ens sentim enamorats, home, ara que no ens sent ningú us diré que som una mica rarillo, de vegades ens podem enamorar d'una cadira, però d'algú. No ens podem enamorar de res. No podem sentir de res. El qual no vol dir que sapiguem sempre el que pensem, això és diferent. Per exemple, fixeu-vos les depressions estacionals, que per cert volia afegir el comentari que feia l'Anna, que diu que un 10% dels espanyols ara estan deprimits. Sí, però al llarg de la vida el 70% agafem algun episodi depressiu. Ho dic perquè són dades que dius, ara a mi no m'afecta, però espera't, o sigui que preparem-se. Per tant, val la pena fer una educació emocional adequada. Bé, per on anava? Lo de l'Anna m'he despistat. Per on anava? Ah, sí. Tot el que pensem, tot el que sentim depèn del que passa pel cap. És autèntic, això. Aquesta és la bona notícia. La mala notícia, que sempre hi ha alguna, és que no en tenim ni idea. No en tenim ni idea de pensar. Bueno, quan faig aquesta afirmació sempre veig que ara alguns que dius, home, jo sí, tu. Bueno, ara us ho explicaré. En general no en sabem de pensar. I en general us diré més. Les persones pensem igual ara que fa 1000 anys. Estem dominats per les emocions negatives ara com fa 1000 anys. Continuem dominats per les pors, per l'enveja, per la gelosia, exactament igual que fa 1000 anys. Perquè continuem pensant igual, en moltes coses, i si no ja ho veureu. La mala notícia és que som molt mal pensadors. Fixeu-vos, jo no sé si us ha passat alguna vegada trobar-vos algú que diu que no se sent bé. Pel carrer, un amic, no? Dius, bueno, i per què? Dius que no, i porto una mala temporada. Normalment es diu aquesta frase, porto una mala temporada. I això per què? Diu, mira, el nano m'ha suspès 4. Tinc a la sogra malalta a casa, tu. La parella que no em parla fa 15 dies, i a sobre se m'ha espatllat el cotxe. Allò de dir-li, a sobre d'aquí dels 3. Jo no sé si heu tingut la mala sort alguna vegada que us hagi espatllat el cotxe, o la rentadora, diguem la rentadora que és més... Normalment quan s'espatlla i no va, intenteu mirar a veure si hi ha un botó per allà, bé, o una moneda o alguna cosa, i quan no s'arregla, doncs 2 copets tampoc, crideu al tècnic, bueno, i alguna vegada passa que ve el tècnic i diu, aquesta vegada no té arreglo. I què he de fer? Diu, ara comprar un altre. I quan val? Diu, 80.000 peles, més o menys. Diu, 80.000 peles, quasi tot el primer que pensem en quin mal moment. Com si hagués un bon moment per aquestes coses. Però clar, ens sentim fatals, perquè clar, després de vacances no tenim un duro, però és que abans de Nadal no tenim res, no? És a dir, hòstia... No, que som mal pensats podeu estar... I clar, a vegades és que aquests mals pensaments ens fan sentir fatal. Són els que ens impedeix. Jo no sé si us heu preguntat alguna vegada a l'hora de despertar-vos, quan obriu el primer ull, el primer, allò que et preguntes, que tens son? Quina pregunta més bèstia. Si estàs dormint, què vols tenir? Clar, jo, a veure... Una vegada a la consulta va venir un home amb una mala cara, era un dilluns, i li vaig preguntar, escolta'm, què et passa que tens aquesta mala cara? Diu, no, i que ahir no vaig poder ni dormir ni sopar. I això per què? Diu, Barça 0 o Osasuna 1. Bueno, veuràs. Aquí cadascú li afecta el que li afecta. Però normalment el que ens impedeix sentir-nos millor és que pensem malament, pensem exageradament, pensem exageradament. A veure, us en recordeu l'última vegada que us vau enfadar? Encara que